I acabem l'informatiu amb la Festa del Foc i de l'Aigua de Caldes de Montbui, l'Escaldàrium. Segons els assistents, la plaça de la Font del Lleó s'ha omplert més que mai. Centenars de persones han assistit i participat en aquesta festa, una de les més concorregudes del calendari festiu vallesà. Us presentem l'Escaldàrium a través d'aquest muntatge.
I fins aquí l'informatiu d'aquest dilluns. Repassem els titulars i acabem. Els partits catalanistes veuen en la manifestació de dissabte un abans i un després en la relació entre Catalunya i Espanya. Per la seva part, la presidenta del Partit Popular a Catalunya assegura que la manifestació més massiva va ser la dels catalans que no van anar a la protesta. Sant Celoni celebra la primera setmana gastronòmica amb demostracions de cuina en directe, cates de vins i altres activitats. El cuiner i ambaixador culinari del Baix Montseny, Santi Santamaria, entrega els premis Mercat a Taula. La vila vol potenciar la cuina com a element turístic. La Festa del Foc i de l'Aigua de Caldes de Montbui torna un any més a fer les delícies dels calderins i els turistes. Les elevades temperatures fan que l'activitat tingui una gran participació, un acte molt esperat cada any pels seus seguidors. Els deixem amb la previsió meteorològica pels propers dies. Nosaltres tornarem, com sempre, dijous a 2:15 del vespre amb més notícies vallesanes. Que tinguin una bona setmana, que vagi bé. Soc l'electró de l'Electra. Aquest any us donaré consells per estalviar i fer un ús eficient, segur i sostenible de l'energia. Seguiu-me al meu blog energiaeficientblogspot.com. L'Electra, la teva energia.